Presentem La passejadora de gossos, de Francesc Bodí, Premi de Narrativa Ciutat de València 2015, que ha estat editat per Edicions Bromera. Francesc, benvingut. Molt bé, gràcies. Presenta La passejadora de gossos, una novel·la molt, molt actual, una temàtica molt actual. Actual 100%. A veure, La passejadora de gossos és una dona de 20 anys que viu i estudia a València, estudia a la Universitat de València, Filosofia, i que en el seu temps lliure es dedica a passejar gossos. El que passa és que quan comences passejant gossos, com diu ella en algun moment de la novel·la, acabes també passejant els amos, i és el que li passa a ella, que va coneixent els amos, va preocupant-se, va ocupant-se dels seus problemes i acaba implicant-se directament, no? I aleshores això fa que hi hagi un conjunt d'històries de gent normal i corrent que van trenades sobre una història central que és la història d'ella, que és una història, diguem, de desamor i d'amor, d'un cert canvi, impàs en la seva vida, i que li permet relacionar aquests problemes que ella té en els problemes també dels seus clients i de les seves clientes. I en un, pas, en un paisatge real i psicològic, sí, i social molt determinat. És un paisatge, és el paisatge de la ciutat de València. Per exemple, estic pensant Vivers, Vivers ix en diverses ocasions, no? I és un paisatge que també juga un paper simbòlic, no? Juga un paper metafòric, és a dir, el que està és mostrant a gent normal i corrent del carrer que podem reconèixer habitualment i que es dedica a, bueno, a lluitar per poder sobreviure. I el missatge és un poc que la gent que és capaç de tirar endavant, de refer-se de les caigudes, de, en fi, de posar bona cara al maloratge, perquè maloratge n'hi ha. La passejadora te va trobar o tu la trobares? Pues, les dues coses, perquè els escriptors ens nodrim de la realitat, però la realitat en majúscules no existeix. La realitat sempre és tamisada per la perspectiva d'un, tant de l'autor quan escriu com del lector quan recrea, que també la recrea des de la seva perspectiva. Jo veia per la tele en algunes ocasions unes imatges que em cridaven l'atenció i era gent sobretot de Nova York, en Central Park i tal, passejant gossos, no? Que em portaven un muntó i sabies que donaves per sentat que no eren seus i que es dedicaven a passejar a sou. La veritat és que així a València no ho havia vist i curiosament ho vaig veure després de la novel·la, ja quan la novel·la estava editant-se, no? Anàvem un dia pel carrer Cavallers i bueno, la companya em va dir, mira, i efectivament hi havia davant de mi una xica passejant molts gossos, vaig donar per sentat que no eren seus, però bueno, jo a més és que crec que la gent que s'ocupa dels animals, que té mascotes i tal, està feta d'una pasta especial i necessitava eixa pasta precisament per a fer la novel·la. Com ha estat el procés de creació de la novel·la? A veure, jo sóc un escriptor pacient i molt laboriós i jo crec que una novel·la, una bona història hi ha en qualsevol lloc. Mires les notícies, sents la ràdio, llegis la premsa i la trobes, però el que la converteix en una novel·la és l'estil, no? I per tant, l'estil vol dir la manera de contar-la, és a dir, l'estructura, el temps, l'espai que tries, el ritme, els diàlegs, els elements, no? I jo treballo, intento ser coherent i treballo això de manera molt, amb molta cura, no? De manera que el que faig és que realment quan començo una novel·la ja sé com ha d'acabar, planifico tot el procés. I en aquest cas va ser exactament així, la vaig planificar. Després és de veres que a mesura que vas escrivint t'adones que hi ha coses que no tenen tanta rendibilitat estètica com altres i sempre hi ha alguna cosa que canvies, no? Això és normal. Però sou bastant metòdic escrivint. Però i trobares l'estil, l'estructura, la trobares ràpidament? Sí, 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 és a dir, jo sabia la història que volia contar, que fora una història de gent que a pesar de les adversitats era capaç de refer-se, de tirar endavant i de que, bueno, ens havien fotut però que no ens foteren el somriure i serà un poc un somriure no ingenu, és a dir, ben informat i crític si vols, però així hem de tirar avant com siga. I això era un poc el missatge i el to i tot això vaig anar pensant quin era el més adequat i el vaig trobar. La veritat és que estic satisfet del procés. Per si de cas no vaig a llegir l'altra volta, perquè els escriptors després... A mi em passa però has convençut a un jurat. Bueno, un jurat sí, això està bé, però ja el premi més important per a mi sempre són els lectors. El jurat el que passa és que dona una...
autòctona, no sé, suposo un aspecte gran perquè estàs un any, dos anys, tres anys, i en algunes novel·les, que no és el cas, he estat fins a cinc anys fent-la, i arriba un punt en què dius, això, estàs molt de temps ahir a soles treballant diàriament i que un grup de gent diversa aposta i diga, bueno, esta és... Sempre són... Les decisions d'un jurat sempre són subjectives en matèria literària o artística, no? Però, bueno, és una espenta. És una espenta, i més en el panorama de la literatura del País Valencià, sí que és necessari. És una espenta. I tu saps d'això, no? És la quantitat de premis que has anat replegant al llarg de la teva carrera literària. Bueno, és un... Què vols que el diga? Els premis jo sempre dic que són els lectors. Funcionen i em presente, si crec que la novel·la té possibilitats, em presente, però habitualment ho faig perquè crec que és una manera d'arribar més fàcilment al lector. Val? És, a veure, els autors som sempre un poc, pues això, ens agrada molt que ens afalaguen i tot això, és la veritat, no? I un premi sempre és un afalag personal, però en el sentit que t'anima a continuar escrivint, i sobretot perquè saps que l'obra va tindre un poc més de repercussió i és una manera més directa d'arribar al lector. I hem arribat al lector perquè la novel·la ja està a les llibreries, ja no te pertany. No, ja i ara és dels lectors. Aquesta passejadora de gossos ja és dels lectors. Sí. Francesc Bodí, ha estat un plaer parlar amb tu, presentar esta passejadora de gossos, Premi de Narrativa Ciutat de València, que ha sigut publicada per Editorial Bromera. Molt bé, gràcies. Un plaer, molt d'èxit i molts lectors. Això fa falta, això fa falta. Moltes gràcies. Sí.